Salutacions cordials, amics, amigues, cor del Guinardó, Nix a les finals, Spurs també a les finals, per què no dir-ho? Hi ha un altre equip? Sí, hi ha un altre equip. Hi ha un altre equip? Són dos equips normalment a les finals. T'imagines? Home, a veure, si hem d'innovar i fer coses, doncs jo què sé. Què faria? Tres equips a les finals, un triangular. Un triangular és molt maco, eh? Fa molt estiu. La primera idea que és només un equip, ja la treus ràpid. 3 contra 3, 4 contra 4 i són ells mateixos. Big 3, no sé, alguna cosa així. Sí. Però bueno, abans d'entrar en matèria, Marc, has escoltat ja, que la gent és molt pesada, has escoltat ja el nou de Boards of Canada? No ho he fet, Manel. Tableros de Canadà. Taulells de Canadà, dit en català. La penya molt... No ho he fet, Manel. Jo tampoc, eh? I estem aquí, eh? Va haver una cervesa. Sí, la meva cervesa, respirant. De fet, he comprat nectarines avui. És a dir, al matí, el primer que he pensat és has d'escoltar el disc de Boards of Canada, però el dia ha anat avançant i no... Vas avançant. Demà no sé si el sentiré, eh? Tampoc, no sé. A la Bíblia no pot sonar? No, demà no hi ha Bíblia. No sé, demà tinc vaga. Sí. Però és un grup... Jo personalment, t'ho deia abans de començar, jo personalment mai... De fet, tenia una entradeta, hem decidit descartar-la perquè estem com... ho direm clarament, amb el rabo tocant a la taula d'un partit de NBA, amb la qual no passa res, però hem decidit parlar d'això momentàniament. Sí. No és un grup que no he entrat mai. No, m'ha semblat... De tots els grups de l'època aquella rock de l'Oceà i tot això, no l'he acabat. Hauntology li diuen. I tu escoltes i dius, jo és d'un tempo de tota la vida, sí, no? Tampoc no... De fet, que està molt bé, el quan tempo i tal. Quan entra això? Quan arranca? DJ Shadow encara una mica més fumat i tal, però no... Sí, una mica música d'aquesta planta joven del Corte Inglés, no? És que a mi m'ha... Clar, però és que no... Però sense arribar a... Ja que et poses de veritat, bueno, fem música de videojocs per això, per fondo, però això... És possible també que gràcies a aquesta primera idea que hem acabat superant-lo fins i tot amb coses que fan els joves avui dia, amb teclats i bases i ja està. No sé si ho hem passat ja, aquesta idea com de fumar porros. És molt de fumar porros, no? Sí, home, és molt... Sí. Bueno, Hauntology implica una mica això. Sempre que hi ha psicodèlia és algú fumant molts canutos a l'habitació. Suposo que per això no he acabat d'entrar. Sí. No sé, jo sí que hi hauria d'haver entrat, però no, és un grup que mai m'ha seduït. No es pot dir que ho facin malament, és una música que no molesta. Warp, no? Però sí, o sigui, acaba el disco i dius, bueno, ha estat bé, però no... Has acabat? Sí. És aquest de... I com el rotllo aquest IDM i tal, o sigui, música que està com dirigida una mica a una elit, així... De música que et dona la palmadeta a l'esquena i et diu, mira que intel·ligent que ets, o... Coincideix molt el moment concret de l'època, aquell, no? Finals dels 90... Exacte. De fent coses, arriben els ordinadors, els samplers, gent anglesa que agafa la idea del sampler del hip-hop i el porta en un altre terreno, bueno, bé, interessant. Sí, banda sonora imaginària, no? També és el rotllo aquest. M'agrada més Aphex Twin, si em tires, però és un altre món, clar, però... Sí. A mi, jo és que necessito una mica de mala intenció a les coses, saps? Una mica alquitran. Necessito algú que sàpiga que està viu, saps? Alguna colleja de tant en tant, clar, com el Wembanyama i tal, no? Necessito algú que estigui viu darrere. Una mica un xorrito de vinagre, tant, no sé, clar, tot el formatge ratllat allà, gratinat, tampoc no, al final... Mai he sigut molt de gratinat, jo. Avui és que parlava amb la meva dona, i no, deu ser... Té a veure, li preguntaré si li agrada Boards of Canada, però... Gratinat, gent gran, no? És que és difícil gratinar el nivell que toca. No? Perquè si no queda el marró aquell d'Urícia... Allò està bo. Però no... És a dir, uns canelons, per exemple, no acostumen a tenir com la pinta, perquè semblen... Saps? Una pinta, tio. Allò que fots al ganivet i no baixa, que és ja cloc. No, quan tu vas a la típica casa de menjars preparats del barri i t'endús uns canelons, no he fet en ma vida això, però bueno. A mi em molava molt una moguda de quan hi havia el formatge molt gratinat, que era quan es refredava el dia següent, que el podies treure com si fos un paper. I ho gires i s'aguanta igual. És un plat. I feies... Que ja és això, és un plat. Sí, és un plat separat. De fet, ojo, ara, i si et sembla amb això, entre força canelons, potser ja podríem entrar a l'important, però deixa'm que et recordi que els forns moderns i fins i tot els microones tenen un apartat de gratinador. És a dir, que la gratinació en si com a disciplina, si li pots dir,
ha hagut de ser més important del que nosaltres ens pensem, perquè si un utensili de cuina té un mode gratinador... Hi ha una part del mercat que valora molt que un aparell Què collons gratini. més és gratina, Manel? Només es gratina el formatge, no? Sí, clar. Un pollastre no el gratines. Però és que hi ha gent que li fot gratinat de formatge a tot, Sí, a tot. Sí. Pa ratllat, també. Amb el pa ratllat crec que pots gratinar. Però no és gratinar. Jo, gratinar... Bueno, bechamel també la pots gratinar una miqueta. La crosteta i tal. Però que de sobte per 2 mogudes algú a pelar i digui no, para! Posa-li un gratinador! Hem dissenyat el gratinador d'aquest nou... Torradores amb gratinador, ja que és... El model... No sé, tio. No sé, unes llenties gratinades no te les prens. Exacte. No sé. Bueno, oye, igual... Ojo, estem provant alguna cosa aquí o què? Bueno, va, passem a la part de la NBA. Som-hi, doncs. Que ha sigut una setmana marcada, Marc, per una sèrie, vamos... Clar, l'altra no ha vingut no hi havia marcada res. Està Jalen Brunson allà al sofà amb el gosset, mirant pel·lis del Kurosawa i dient, bueno, això què? Quan comença? I els altres... No, una més. Quina mandra, no? Ara de sobte, després de fer unes vacances, dir-li, ei... Hauran jugat algun partit amistós uns contra casats contra solters d'ells mateixos, però no sé, algun partit més o menys en sèrie hauran fet, no? Tu d'escape. Ah. Tu escape de... Els gas pipe d'allà, de Brooklyn, o jo què sé, es m'acabi de levantar d'allà. I contra els Brooklyn Nets. Hombre, bona, m'ha agradat el shade aquest. Harlem Globetrotters, també. Han dit el Danny Wolf i aquests, no? Venir cap aquí. Sí. Pues res, una sèrie, Marc, jo m'he emocionat, haig de dir-ho. O sigui, ha sigut un partit de dir... Que bé que tens un podcast per poder parlar amb el teu amic d'això i beure unes cerveses i tal mentre estàs comentant aquesta sèrie que ha sigut increïble. No sé, el partit de l'any, el Game 7 ha sigut increïble. Jo he tingut la sort de veure l'acompanyat i tal, he quedat amb un grup de nerds a les 8:30, a les 2:45 del matí. És molt loco això que has fet tu avui, Croissanets, o sigui, un catering allà, Marc. Heu esmorzat en plan... Ets un crac, Heu esmorzat de veritat, així en plan... Víctor i Júlia allà han tret allà un suc de taronges recent espremudes. Croissanets d'aquests amb un índex de massa corporal de xocolata dintre. Bueno, m'ha caigut al terra un pegote de xocolata, que és quan dius aquí vol dir que hi ha algú que entén de croissants que és el que ho ha anat a comprar. Sí. És curiós, sempre m'ho he plantejat, gaudir d'un espectacle esportiu que no sigui en directe amb els refrigeris en si, diguem-li, que no li pertoquen a la franja horària. És a dir, suc de taronja, croissanets, per veure un partit és de lo que sigui. Nosaltres hem fet algun pot d'aquests amb arbetes i aigua. No vull res. No. Home, clar, a les 10 del matí, tu diràs. Però res, partit increïble. La sèrie flipant, ara cap aquí, cap allà. El primer partit ja va ser el xampan allà. Les finals, que no són les finals, eren, recordem-ho. Sí, bueno, com a teoria, sí, t'ho puc comprar, clar. 7 partits, amb la qual això sempre suma, s'agraeix. 2 partits a l'alçada de treure l'UVHS, ficar en una estanteria... I dir, bueno, no, quan venen visites a casa, dir, heu vist aquests partits, no? Ara que ho dius, jo hi ha partits d'aquests molt assenyalats que vaig als torrents a baixar-lo i tal, i d'aquesta sèrie n'he baixat 2, el primer i el setè. Sí, el primer, recordem, ho vam ballar amb el millor partit de la sèrie, no? Amb 40 i pico punts i 23 rebots, o sigui, uns números de absurds. Will Chamberlain-escos. I l'últim partit, bueno, el sisè també va ser increïble, i el setè per diferents motius, però ha sigut increïble. Shaquille Alexander, el tercer quart, bueno, no es pot dir res. O sigui, és un mito. Mito vivent. Una de les... tu demanaves que algú fletés un autocar, perquè m'imagino que aquestes senyores mongístiques en avió no deuen ni anar, i es portés a les... El Citroën anaven. El Citroën, clar. Es portés al grup de monges que, Manel, deixa'm que et digui, el sisè partit, de sobte, va augmentar considerablement sí, que les que vam trobar el primer dia. Van pujant pel danyet, Trucades, m'imagino, SMS allà de ei, tens un +1 o alguna així. La penya de Sant Antoni dient, hòstia, ja no les fiquem. No estaven a baix, estaven amb el Tim Duncan i l'altre, és a dir, estaven canviats.
No van aparèixer a Oklahoma, que és el que ha començat això. Tu vas demanar que es flatés un avió. Jo això és el que he flipat, Marc, a Sant Antonio arriscant molt, Sense la presència de Déu. Clar, jugar sense Déu. Que comptes que tu ja amb la benedicció que li van fer a Luke Cornet ja en tindràs prou. Després hem vist que sí, que va ser prou. Va ser prou. Luke Cornet va fer una demostració de força absolutament sobrenatural amb aquell salt que no l'havia fet mai abans d'aquella benedicció. Perdona que et digui, no només el salt, sinó l'esprint previ des de mitja pista, que el veus i són Isaiah Hartenstein i ell, que són les dues persones més Víctor Wembanyama que tenen una estètica esportiva possiblement més complicada de tots aquests equips. Home, jo l'he vist diverses vegades i dic, hòstia, tio, és que no van ràpid. És que Cornet ja amb aquell pentinat és tan poc aerodinàmic, diguéssim, que ja allò et dificulta. La tofa aquella i el suat aquell que porta sempre. I l'altre està esculpit com si fos així marbre, tots són línies rectes. L'altre és negre, Marc, diguem-ho. Negre alemany, que no és gaire normal. I mola molt com salta amb els dos braços i els ulls quasi tancats i l'ojete allà superapretat de color blanc. I Hartenstein amb el braç, perquè ja s'ho veu. Però no, li fot allà contra el taulero. Hi ha gent que diu que ja és el chase down block més totxo de la història de la NBA, per què no dir-ho? Block by James i block by Cornet. Clar. Ens hem quedat. Curiosament, el Cornet és blanc, no? Però és el millor de la història i dius, bueno... Sempre molta sorpresa quan un jugador blanc fa una demostració atlètica, però bueno, ens estem desviant. No, monges, no van aparèixer a Oklahoma, vale, bueno, hem aconseguit, però possiblement part de tot aquest èxit radica en que no només hi ha connexió directa amb Déu, que sempre és... Clar, si tu tens el telèfon, sempre va bé, sinó que a més després fans connexió amb l'espectacle o la màgia, fins i tot, si vols, amb el vodevil, com li podem dir? El sainete. Amb el sainete. Sordorothy enviant-li un mail a R.C. Buford en persona dient-li puc portar el meu nino demà? El nino de mi... O sigui, la meta va demanar moguda... una més, posa'm més uno. Posa'm més uno. Pop, posa'm més un. Ella va demanar un tiquet extra i no va dir... I va fer tota l'estona... Clar, és que porto tota la setmana, la meva filla està tornant a veure Arrested Development i porto tota la setmana veient com el Job fa el ventrilo, com el Frank, i ara només podia veure això, tio. Sí, molt boig. Tenia un nino d'una monja mateixa amb el palito, que no és... I la mà per darrere per fer... Sí. I la tia va fent mentre l'estàs aplaudint. Suposo que si ets ventríloc fas veure que... I tens a la mà, deus dir, doncs anem a ventriloquar una mica. Una monja, anava a dir una puta monja, no ho diré, però una monja, Marc? O sigui, sí. I després el vídeo aquest que va córrer fent el muñequeo, fotent-la des de Getafe, fotent un triple... Solo red, com diu aquest d'Amazon i tal, no sé si és el Marc Mundet o qui és. Clar, tio, aquella gent ha jugat a bàsquet. Hi ha una que la toca ara. En quina pel·li sortien monges jugant? Això era un altre cop. Que els hi posin xarxes. Sisplau. Sí. Déu, estira't una mica, Déu. Clar, però si a més, no només tens la connexió amb el vodevil, ara pujo, m'acabo de recordar, sinó que Wemby apareix al 6è partit celebrant el Eid Mubarak, no sé si ho he dit bé. Clar. Com valorem el percal aquest? Bueno, tens doble connexió espiritual, triple si comptes el shaolinisme. Clar, és que estan jugant amb les cartes marcades, tio. O sigui, era per un tema de a veure, tenir més aura encara, digues. Encara. Jo vaig veure una mica, des del punt de vista de la multiculturalitat, una mica problemàtic, ets a dir. O sigui, si tu no ets musulmà ni d'allò, per què et disfresses de baixista tinari Wembanyama? Jo crec que no. Bueno, hòstia, no ho sabem ara, clar, és que no ho sabem. Sempre ha tingut molt de respecte per totes aquestes coses. Jo em pensava que era de la religió de Wu-Tang Clan, que era Shaolin. Això és possible. Clar. Per ser francès i d'esto, no ho sé, que algú ens ho digui. Dylan Harper, no?, quan el vam veure arribar així, vam saber que aquell partit ja no se'ns escapava. Mola, però, perquè la gent va confondre això com si anés vestit de monjo shaolinisme. Els americans sempre donen el màxim. Tot el que puguis esperar ho farà un americà, sempre. Sí. I mola molt també que ve sota el vestit en si, porta un xandall normal i xancles amb mitjons. Cosa que et fa dir, a veure,
Pinta, Marc, que a Marsella trobes 250.000 persones al barri, bueno, al centre de Marsella. Sí, totalment. Venint cap aquí... És una pinta molt francesa, de fet, clar. Venint cap aquí he vist que està començant a ser un fenomen de veritat i que la gent estava fent actes col·lectius de veure els partits, rotllo en gimnasos i tot això, França? posant... Sí, tio. Clar. Home, és molt jefe. O sigui, és increïble, la roda de premsa, el tio allà superemocionat parlant del poble. És un tio especial, Marc. O sigui, i no només a les rodes de premsa, jugant, té una idiosincràsia, una forma de peus i de... és algo que no es pot... Bueno, és que no pots comparar, no... I, sobretot, el cinquè partit crec que és... Ara no recordo si el cinquè o el sisè, crec que és el cinquè, ens demostra que és un tio que, a més, no només és un menjaflors espiritual i això, sinó que quan se li inflen la testiculina, pues... A dintre porta un argentí, ho podem dir, porta un Prisioni a dintre. O sigui, és un argentí afrancesat, que ja és el recopetín, o francès argentinitzat. S'acabó el mundo. Que és ja el més odiós del... O sigui, per un rival és el pitjor del món, no? Entrenat per monge Shaolin, amb la connexió Mahoma-Déu darrere, pues, què vols, tio? Un argentí francès... Amb una monja ventrílocua, o sigui, és que no es fa sol. Més. Es va viralitzar, perdó, Manel. Va haver-hi penya, ara que seguim parlant de ventrílocs, que va dir... Va traduir el missatge aquest a... Código rojo, no? Activó usted el código rojo, pues era això. Hard fouls, no? Diuen que li va dir. Es veu que diuen have fun. Ah! Hòstia! Clar, és a dir, és molt més... És una mica el de Johan Cruyff, que li diu marica i diu, no, li he dit marca ja, no? És una mica el rotllo aquest. Això és algú de campament Wemby, no? Que diu have fun. No sé, hard fouls, tu t'agrada... Agrada molt més que digui hard foul. A veure, 2 més 2 són 4 de tota la vida, però és que a la jugada que surt Mason Plumlee li fot un viatge que és que allò és flagrant 2, Marc. Allò és per enviar-lo a casa, ja. De que Billombo sigui el horse whisperer, què hem de fer? Perquè ahir li menja bastant l'orella, Sí. I és sorprenent que, primer, que s'ha d'ajupir molt Wembanyama per parlar amb el bo d'en Bismack. I amb Mitch Johnson i amb el Sweeney. La pantera negra, Bismack, Fuenlabrada Legends. Sí, totalment. Jo, cada vegada que veig a Wembanyama interactuar amb una persona normal, em veig a mi interactuant amb un nen de 6 anys. O sigui, faig el mateix rotllo de ja no et sento des d'on estic jo i m'haig d'acotar una mica. Sí. Venint cap aquí he vist una foto d'ell agafant una pilota de béisbol i és com si tu agafessis una ping-pong. Una arbequina. Totalment, sí. Bueno, el Billombo segurament deu parlar francès, no? Perfectament. És la seva llengua materna deu ser francès. Sí, però no sé si el fet aquest de que sigui tan important per ell, bueno, òbviament, un contracte mínim, jugar els minuts de la basura i tot això, però, hòstia, em molaria saber quin és... Per què Wembanyama necessita un pes, no sé com dir-li, si hi ha d'haver-hi aquesta figura mentoril i per què l'ha escollit a ell, també, perquè ell pot decidir, potser podia estar Tim Duncan. Els Spurs no paren de dir-nos tot el dia no, Popovich m'ha escrit o no, Tim Duncan no sé quantos, ho diuen en castellà, també. Són de Texas, és lògic. No, me escribió! El viejo Pop me escribió un mensaje! No sé quin accent és aquest ara mateix, Manel, ho sento. El viejo Pop m'ha encantat. El viejo Pop. El jefe. El jefe, Amac, el jefe Pop me escribió un mensaje. Sí. A mi el que em flipa del Billombo és que tu tens el Wembanyama com a figura referencial de la teva plantilla i pilles Billombo, Kelly Olynyk, Mason Plumlee, i que algú l'hauria d'haver frenat ja al Buford i de dir, bueno, no, és que ja tenim, o sigui, ja 5 pivots ja tenim més que suficient. Has pensat potser agafar un 4? I a més un d'ells juga sense mitjons, Sí. Clar, però i si l'aposta, és a dir, hi ha una de les... Treure'ls tots a la vegada en algun moment. I si ells han decidit que 15 jugadors més two-ways, més tot això, tothom sap que és massa i per molt 82 partits que hi hagin, estadísticament han comprovat que aquesta penya només juga els minuts de les escombraries, 2 minuts residuals a un partit de no sé quantos, bla, bla, bla. Però han decidit, perquè és una qüestió que es veu, ahir al partit es veu força, tu veus les reaccions de la banqueta i dels 2 entrenadors de San Antonio i veus les reaccions de la banqueta i l'entrenador, perquè aquestes són les grans diferències. San Antonio té 2 tios tota l'estona de peu, Mitch Johnson i Sweeney, el nou entrenador d'Orlando Magic.
Son Sweeney, perdó, diguem-li el nom també, perquè tothom li diu Sweeney. El Colorado, no? Colorado... El Colo. La paraste con el pecho colorado. En canvi, a Oklahoma només està Daigneault de peu tota l'estona. Els altres no s'aixeca dels assistents, no s'aixeca cap ni un. Però és que, si recordes, a les altres sèries parlàvem de com s'estaven rient tota l'estona, Oklahoma i tot això, i aquí no es reia ningú, tio. No, home, clar, no es van riure, no? Als temps morts, tota la penya de San Antonio està agafada, Mitch Johnson al mig parlant, sembla els penals de la Champions League d'ahir, tio. Sí. I a Oklahoma no passa. I ara estic pensant, si tot això que em dius, que han agafat 3 tios que sabem que no jugaran gaire, que potser Plumlee no crec que sigui la persona més cohesionadora d'un vestidor possible, No sembla. Però Olynyk, amb allò que va fer de regalar-los uns vestits a tots, Billombo, amb aquesta idea d'estar sempre amb l'orella Wembanyama, recorda que era mortal, tota aquesta merda, a lo millor han decidit, sabent això, que aquesta penya no jugaria, agafar caràcters concrets que tinguin una funció al vestidor més gran, molt més important de la que normalment espera, i no només agafes un, perquè sempre et diuen veterans presents i és un tio, Jeff Green, els tios han agafat 3. Sí. Home, i contractes molt baratos. Això... Bueno, però és que aquesta penya no jugarà. Llavors, és fer una inversió en energia positiva. Bueno, de veterans en tenen diversos, perquè el Cornet i el Harrison Barnes, no? Són gent que ja porta molts anys a la Lliga, o sigui que combinen gent amb 1, 2 o 3 anys amb gent que porten ja 7, 8, 9 anys a la Lliga, no? O sigui que sí, home, és un dels equips amb millor química en el grup vist des de fora a saco, no? Nova York seria un dels altres. O sigui, clar, al final guanyar molts partits, Marc, ajuda a que et portis bé. Sí, és el que dèiem, amb Oklahoma, abans de començar aquesta sèrie, estaven dient, hòstia, s'estan rient a la banqueta, a la banqueta, tio. Sí, és veritat que no se'ls ha vist... Bueno, es veu que tenen bona onda, igualment, Oklahoma, total. Però cridava molt l'atenció el canvi de tarannà, no? Jo no sé si és Daigneault, que ho afavoreix, això. En canvi, Mitch Johnson, tu el veus, no sé quina jugada, surt a cridar-li al Dylan Harper, una jugada d'aquestes que roben una pilota, surt amb el puny tancat, el Son Sweeney està saltant, en una de les defenses està saltant allà al costat, saltant, que dius, hòstia, tio, però si aneu 6 a dalt només. Marc, quan veus el Wembanyama estirar-li els cabells al Lou Dort, què vas pensar? Tirar enrere, primer. A veure, això ha passat. Mola molt després veure que com això es percebeix en directe, no en directe, com això es percebeix a través de les xarxes socials, perquè nosaltres veiem els partits en diferit, mola molt veure el debat i les reaccions sobre si li estàs tirant o no estirant, que dius, bueno... Vale, està bé. Jo crec que per lo que estem veient és una cosa, però si algú no la vol veure, meravellós. Sí. És molt divertit veure com passa això i confirmar el que tu dius de l'argentinització, que són masses partits on has anat a terra, has anat a parar, i ja ho hem vist, això. Va haver-hi un cop de colze, recordem-nos? Sí. Sense sanció, sense res. Sense multa? Sí, és una jugada que, si t'hi fixes, el Lou Dort fa la de posar-se davant per obstruir i tal, i l'altre diu que te pires d'aquí, tio, o sigui, fora. Pues a mi em va semblar bé. Fota-li, tio. Contra els nazis, tio, la resistència francesa, no? Organitzant-se contra els nazis. És veritat que aquestes són les coses que fan... Encara estem a la lluna de mel. Però aquestes són les coses que l'any que ve no faran tanta gràcia. Sí. Bueno, jo la lluna de mel ja l'he passat, O sigui, a partir d'ara... Res. No, faig broma, A mi si guanyen els Spurs em semblarà superbé. Claro. Però sí, em va fer pensar els Spurs aquests del Bruce Bowen, que això forma part del... Ja ho hem dit alguna vegada, no? Forma part de l'ADN Spurs, També sempre que es diu lo del... Joe Bonito, Patty Mills, del no sé què. La gent que ja tenim... Pisalo. Spurs és Pisalo. Canes abans que a l'escroto és això, i era el Popovich. Era això. I era 100% Popovich. Era això. Sí. No va estudiar en una universitat militar per res, aquest senyor. Molt de mèrit Oklahoma City Thunder aguantant totes les sèries. 7 partits. Estan molt marmats, sense el Jalen Williams i la Jay Mitchell pràcticament més de la meitat de la sèrie, no? No sé si ho dic malament. 3 partits. Exacte. Sí. Pues, i han estat amb opcions fins a l'últim partit, fins a mitjans de l'últim partit. La gestió de lo de Jalen Williams ha sigut curiosa, no? Per dir-li d'una manera. Perquè és una lesió que sembla menys el que veritablement és, que si la forces pot derivar amb pitjors, no? És a dir, la de Kevin Durant, el famós Aquiles de Kevin Durant va començar amb una lesió d'aquestes mal curades. Aaron Gordon l'any passat, no? També. I entenem que això, doncs, que
són els finals de conferència i llavors sense Jay Mitchell de sobte et necessitem, tio, com ho fem això? Tu vols jugar? De la mateixa manera que De'Aaron Fox va voler jugar també a partir de després del segon partit no estan bé. Sí, i el moment aquest una mica estrambòtic del Daigneault dient una cosa i el Jalen Williams dient una altra, no? Sí. I també com integres un tio que portava com 15 dies allà parat, que també no és tan senzill com dir, doncs mira, ara fotré 20 tiros i a veure què passa i tal. Clar, o sigui, estàs allà, el marge d'error és mínim. I més amb un tio que té una presència i una importància amb aquest equip fins ara, doncs això, determinant. Ja ho van dir la setmana passada, sobte havien desaparegut els dos generadors principals després de Shai Gilgeous-Alexander. No sé si hem de parlar ja del nom que s'ha de parlar o el deixem una mica més cap al final, no? Deixem una miqueta més. Ara estem parlant com en positiu de com han sigut capaços de competir tenint dos baixes importantíssimes. No? Dos baixes importantíssimes, 3, si contem la que ens queda a parlar després. I amb el que deies tu la setmana passada, amb un Caruso que de sobte semblava Stephen Curry, 3 partits, un tio que al final la realitat ens ha demostrat com McCain que era difícil que jugués amb aquestes situacions quan els altres equips anirien a per ell. Al final va començar molt bé, però és veritat que físicament és el més complicat de tots. Sí, Spurs al final ha llegit una miqueta, no? Perquè no hi havia tant de tios que poguessin generar-se els seus tiros a Oklahoma, no? Al final ells han acabat llegint molt bé aquestes situacions en estàtic, minimitzant les pèrdues de pilota per no donar contraatacs i tal. I sí, el Jarrett McCain al final l'han sapigut llegir en atac i explotar-lo una miqueta en defensa, no? Però el que tu deies abans, és a dir, el partit d'ahir de Shai Gilgeous-Alexander, clar, la putada és que no perden i llavors la gent es fixa en lo dolent. El partit d'ahir de Shai Gilgeous-Alexander és d'aquests de dir, hòstia, què estic veient? Sí. Com ho fa, això? Fins que ja se li comença a acabar la benzina, però clar, és lògic, perquè és que portava un ús absolutament estratosfèric. Hi ha moments on és que no hi ha una altra opció que no sigui donar-li la pilota a ell a veure què passa. I tiros difícils, però els executa superbé. Hi ha un moment que semblava Michael Jordan, directament. Diguem-ho. Sí. I se li ha... El discurs al seu voltant és una merda que s'hagi tergiversat, no sé si és l'adjectiu, és a dir, però s'ha canalitzat tant cap al món del flopping, flopper. És veritat que Sant Antoni ha aconseguit fer molt bé això, dirigir el discurs cap allà. És veritat que és veritat, no? També, vale? No cal donar-li moltes voltes a això. Sí, però no amaga això, que això tapi l'altre, tio. S'ha sobredimensionat i en el cas del Shai dona la impressió de que el públic casual està donant més importància a aquesta faceta del seu joc, que com tu dius és condemnable, però que no deixa de ser el millor jugador de la Lliga ara mateix. O sigui, i ho ha demostrat en aquestes sèries, no? Que avui dia és més jugador que Wembanyama o qualsevol altre jugador de la Lliga. Me'n recordava, Manel, però, que quan van fer la preview inicial, perquè van poder fer una previsió d'aquesta sèrie, dèiem que si això arribava a ser, Oklahoma tenia les de guanyar per una qüestió tan simple que tenien l'experiència ells. Al final, si falten els dos generadors, és el que tu dius, és com hem començat aquest bloc. Sorprèn que hagin arribat a 7 partits amb un Shai estratosfèric. Escarós, sí. Es pot dir, escarós, i a sobre amb un Shai molt poc acompanyat, perquè els partits que ha estat el Caruso, que ha estat inspirat, els han tret endavant, però és que a part de Caruso, el tercer jugador que et surt d'Oklahoma potser és el Jalen Williams. Jo et deia ahir, si el Mark Daigneault pogués tornar endarrere en el temps, donar-li els minuts al Chet Holmgren al Jalen Williams i al revés, i el Chet que sortís de segona unitat. Perquè és que, clar, l'aportació en atac és que no ha tingut res a veure. O sigui, allò que dèiem del 2-1, que donàvem per fet de que... No? És a dir, el que explicàvem de 2 partits de la teva superestrella, 2 partits de segona estrella, un partit de segona estrella, un partit al conjunt o del factor X o com tu li vulguis dir, s'ha quedat tant que era impossible. Sí. 2 partits de Shai, un partit de Caruso i tot això, i ens ha faltat el partit del que, en teoria, fins i tot nosaltres havíem dit que era, després de la temporada regular que havia fet i al començament dels playoffs fins i tot, era el segon millor jugador de l'equip. Al final... no hem pogut evitar lo inevitable, que és que el campió no només no repeteix, sinó que no fa ni finals, Marc, i això ja és la 8a vegada consecutiva que passa a la NBA, que no tindrem que tindrem un campió nou, inèdit. Això és bo o no? Jo crec que és bo.
Home, jo m'ho estic passant pipa, Marc. El podcast, tio, és la hòstia, perquè dius, hòstia, aquest equip juga bé i tal. Van a les finals. Ens ha passat amb Denver, amb Milwaukee, amb Toronto al seu moment, amb els Knicks, no? Ara amb San Antonio. Em sembla que la NBA es premia els equips que juguen bé i a mi em sembla molt divertit que cada any hi hagi aquesta alternança. Els canvis que es van fer, la idea dels aprons, les reformes que estaven fent, perdona Manel, que se'ns ha oblidat dir això, perquè avui no hi ha tanta... És tanta l'excitació amb aquest partit i amb les possibles finals que la NBA ens va colar una reforma del draft. Sí. Allà com... Timing una miqueta sospitós, no? Home, sospitós, no. Vamos, quan ho tirem això, Adam? Clar. Código rojo, espera. Això sí que... Quants punts dius que ha fet? Just abans del salt inicial del sisè partit, no? Clar, de sobte comencen a rebre Shams, comença a dir això i tu dius, què? Però si hi ha partit ara, tio, què estem fent? Sí, bueno, ja en parlarem d'aquí. Sí. Bueno, més que res perquè ho hem d'entendre. Sí, exacte. Perquè complicadíssim. Però... Bueno, perdona, el que he llegit és que va encara més en aquesta direcció, no? Total, o sigui, això m'hi referir. Serà encara més marcada, no? La idea que des de pràcticament que fem el podcast va ser això, que no tornés a passar allò de tenir les dinasties. Suposo que hi havia equips que s'estaven queixant de que Golden State, Cleveland, Boston estaven gastant molts calés per mantenir-se a dalt i que si gastaven més calés hi hauria més alternabilitat. I, hòstia, jo què sé, Nosferatu aquí, si és el que volien, ho ha aconseguit. Que sigui millor o no de cara al públic general, ho hem parlat un milió de vegades. Jo personalment, com tu, penso que sí, òbviament. Sí. Home, i per les bases de fans, jo crec que també, no? Que tu puguis anar rascant en ells així cada any, sigui uns aficionats nous i, no sé, fot molta gràcia. Sí. Pues, això no havia passat mai a la història, Marc. No. Per 8a vegada tindrem un campió nou i això, deixa'm remarcar que no ni arriben a les finals. O sigui, que és algo... Jo per això, a principis de temporada, tothom deia la dinastia d'Oklahoma i tal. Tu no tenies, ho deies. I jo deia, és que fins ara no ha passat. I ara es parla molt de la dinastia de Sant Antoni i tal, i clar, ja és algo que dius, a veure, però és que això és ridícul ja. O sigui, és que a la NBA actual tu no pots plantejar-te que algú guanyarà, ja no et dic 6 títols, però 3 títols. És que ara, o sigui, principis de temporada Oklahoma, després ara sembla que San Antonio i tal. Si guanya Nova York, hòstia, a veure Nova York i tal, tenen els contractes ja assegurats, no? I igual els 3 anys, dius, bueno... Es fa... En lloc extreure una conclusió d'un fet, el que es fa és al revés. És a dir, es fabrica la conclusió a partir de... Totalment. Com hi ha això deu ser conseqüència d'això, però no és una conseqüència real, és una conseqüència prefabricada. La gent s'engorila a nivells estratosfèrics i ho hem vist dintre de les mateixes sèries de finals de conferència a l'Oest, no? Que un dia era una, un dia tu deies molt clar. El club ha anat passant d'un costat a l'altre. Jo et venia amb la sobrereacció i tu em deies, bueno, ja l'altre dia va ser això, i dius, vale, doncs és veritat. Sí. Altres efemèrides que han passat, Marc, bastant loco el tema. 0-5, el rècord dels equips de casa en el 7è partit d'unes finals de conferència els darrers 10 anys. O sigui, això m'ha sorprès moltíssim. Mai ha guanyat l'equip local. Sí. Molt... I bueno, i en el cas d'Oklahoma la gent apreta molt, no? Tu em deies que... Es passen 3/4 del partit de peu, tot el camp. Sí. De fet, això que fan sempre, que fins que no fiquen la primera cistella no seuen, hi ha una part que seu i de sobte estic mirant el partit i dic, hòstia, sí que hi ha gent així, quines samarretes més rares. I és que estan tot de peu, tio. Sí. Sembla que estiguis, no per primer cop, però, hòstia, apreta moltíssim aquell equip. Vale, no és Grècia, vale, no és Sèrbia, però jo què sé, deixem que portin bengales, tio. Tia, no passa res. Sí, dèiem això, que a Oklahoma hi ha moltes distraccions, moltes coses a fer, no? I això, l'òpera d'Oklahoma doncs, no és molt coneguda a nivell internacional i la gent s'agafa al bàsquet universitari i al professional. No? Ha tingut la sort de tenir 2 cicles competitius bastant poderosos. Ahir era l'aniversari de Harrison Barnes. Correcte. És la 8a vegada en què un jugador que fa anys guanya en el Game 7, Marc. Han guanyat totes les vegades. Sempre que hi ha un tio que fot l'aniversari el dia del Game 7, s'emporten el partit. Ha passat 8 vegades abans. Fitxar jugadors al maig, que hagin nascut al maig, per tenir... Que facin l'aniversari a prop de finals de maig, no? Això molaria, seria un scouting increïble. Preguntar-li al Cameron Boozer, no? Però quan és el teu aniversari? A veure, un moment. Al gener. No m'interessa. Passem a JD Vansa. Siguiente.
I l'altre, que també m'ha deixat picueto, que és la importància dels matchups, no? O sigui, d'aquí et creues en el camí cap al títol, no? Oklahoma només 14 derrotes, sumant, regular season i playoff, contra equips que no són els Spurs. Contra Spurs, el rècord, doncs, 4-1 a regular season i 4-3. És increïble. Sí, 8 derrotes. O sigui, la meitat... equival a la meitat de les derrotes que ha tingut en tot l'any Oklahoma, tenint el Jalen Williams lesionat gran part de la temporada i el Jay Mitchell al final, no? És heavy perquè també fent la previsió, una de les altres cantarelles típiques que dius és, clar, la temporada regular, no sé quantos. Aquí la temporada regular ha sigut definitiva en aquest enfrontament, perquè van veure com Oklahoma no sabia com desactivar aquest equip. Sí. I tu dius, bueno, no, però és que tenen, clar, ara ja s'ho hauran preparat. Doncs pues mis cojones, tio. Sí, no he pogut. No. Al xat li han dit, no, és que mira tirar més de fora, tal, no sé què, però no. I un altre que m'ha flipat, Marc, per primera vegada a la història, Nova York... Nova York és el primer equip a la història, a veure si ho dic bé, que es trobarà 3 equips en què la ronda prèvia ha anat a 7 partits. Això no havia passat mai. Tampoc. I clar, això... Si guanya Nova York, hi haurà algú ja amb l'asterisco superràpid, no? Però... Et falta també d'aquestes efemèrides tan maques que estem posant, que jugaran l'exentrenador dels Kings, millors Kings, 2 jugadors dels Kings, i l'any passat va arribar també a les finals un jugador que va fer... entrenador que va fer fora els Kings, 2 exjugadors dels Kings que van fer fora, Harrison Barnes i De'Aaron Fox, i l'any passat va arribar a les finals un altre jugador dels Kings que van fer fora. Sí. A mi això em fot molta gràcia, perquè els Kings, amb la pesta que han fet els últims anys, Marc, jo crec que no arriben ni de conya al periplo de Nova York del 2002 al 2018, una cosa així, Hòstia, és dur, És molt dur, És que allò va ser increïble, Marc? L'època de l'Isaiah Thomas entrenador, després els càndols i tot. Baker a l'altre. Clar, és que allò era un no parar, Ron Baker com jugador fetitxe. Sí. Clar, l'època del Luà Munchen, és que, clar, no, allò és Theo Pin, el Pinson. Prigioni. No, però allò encara aquell cicle ja estava guapo, però allò va durar 3 dies, clar. No. Fisicalitat. Sí, t'he posat aquí que quan bases el teu joc en fisicalitat i hi ha un moment del partit que no, o de les sèries que ja no tens frescura física, diguéssim, a les cames, allò que ja portes 6 hores a l'Apolo, no? I els teus companys estan drogant i tu dius, no, és que jo pelotis, tal, no sé què. Hi ha un moment que necessites ficar la pilota a la cistella i allà és quan, si no et pots apoyar en la teva physicality, has de treure el talent baloncestístic i aquí s'ha vist que... Bueno, Oklahoma s'ha vist claríssimament que hi ha hagut un moment que li faltava talent, que és una que jo he pensat d'aquest grup en tot en aquests 2 anys, I a San Antonio hi va haver un moment que també li va començar a passar, perquè ja estaven molt cansats. O sigui, és gent que està tot el rato fotent-li el tambor i tal, i que hi ha un moment que ja no et dona així el motor. Sorprèn com precisament, no sé si és de mèrit d'Oklahoma o mèrit de San Antonio, això, en aquestes situacions un s'imagina que és el que intenta fer Oklahoma ahir, que si no funciona el col·lectiu serà el nostre Déu sol el que ens porti a port, i és el que intenta fer Oklahoma ahir. Sorprenent en aquestes circumstàncies que, com tu a més molt ben dius, estaven afectant els 2 equips, com ahir San Antonio tira de coralitat. Clar. Que és la seva fórmula. Llavors, clar, tot això que ens han explicat tota la vida, Manel, de que a playoffs, quan s'arriba, quan has de tenir l'alfa, que quan tal, no sé quantos, i si tot es fa jugar més lent, i llavors necessitaràs un tio que et pugui donar els punts. Això ja s'ha acabat. L'any passat, de fet, Indiana podria haver guanyat perfectament i va fer tota una sèrie de playoffs basada en el col·lectiu. Totalment. Això jo estic convençut que aquesta època de la NBA ja s'ha acabat. O sigui, ara no és tan important el teu jugador número 1 com de dolent és el teu 6è, 7è o 8è jugador, inclús. O sigui, ja me'n vaig al 8è, perquè si el teu 8è és Cornet i el treus i no aporta i tal, ja comences a tenir problemes per treure endavant els partits. Perquè, clar, aquell tio el tindràs 15 minuts allà i en atac i en defensa és que la gent li pintarà la cara de vermell, no? I llavors... Sí, i amb el Shea al mateix temps ho hem vist. Ell ha sigut el millor jugador de la sèrie, jo crec. Malgrat que ha estat en un 40% d'encert en el tiro, ha sigut el millor jugador de la sèrie, jo crec. Hem vist la millor execució, segurament va ser la de Wemby al primer partit, perquè a nivell individual va ser això, però és veritat que quan Shea...
va haver-hi... Ja han hagut fixa't, dels 7 partits jo diria que hi ha 4, fins i tot perquè conto el d'ahir, i la defensa d'ahir de Sant Antonio és increïble, on ha fet el que ha necessitat fer, tio. I quan ha necessitat fer els punts els feia, tio. És veritat que ahir el xiulet, t'ho deia aquest matí, el xiulet és una mica diferent. Sí. Parlem-ne. O sigui, si a mi em fot una mica, això, que haguem d'aguantar que la NBA sigui tan reactiva en aquest sentit i que haguem de fer una campanya de xarxes socials i pública de Talking Heads allà dient no, és que els nens aprendran a fer flopping, que això em va semblar vergonyós, tio. Perquè igualem una mica l'arbitratge després de 18 partits. Sí. Jo què sé, tio. Sí, a veure, són jugadors que són difícils d'arbitrar, clar. Els jugadors que van filant molt prim, buscant el contacte als angles i tal, això és difícil de pitar i vas molt al criteri de cada àrbit, no? I llavors, si el Mark Davis et pita 3 partits a la sèrie en lloc d'un, doncs la sèrie pot anar cap a un costat o cap a l'altre. També a mi feia molta gràcia la retòrica aquesta d'Oklahoma estava dominant els criteris arbitrals i tal, no? Que això també em sembla el recopetín. O sigui, no... És el que dèiem abans, a buscar conclusions a base de fets que t'interessen que siguin aquest. Lo del 2-0 amb Tony Brothers és, bueno, vale, sí, però van jugar millor. Igualment, tornant a lo del joc col·lectiu de San Antonio, m'agrada molt un comentari que ha fet el Kim Il-sung al nostre Discord i tal, que deia que el Wembanyama precisament és un tio que no ha desenvolupat un moviment de firma, un signature move d'aquest, per dir-ho en anglès i tal, precisament per això, perquè San Antonio és un equip que ha construït la seva personalitat al voltant d'aquesta idea més col·lectiva que s'adapta perfectament al que demana la NBA actualment. No? Allà es va veure molt amb el cas com el de Julian Champagny, que és un jugador al qual un dels encerts segurament de la temporada regular de Mitch Johnson i companyia és posar-lo a titular en lloc de Harrison Barnes. És a dir, això que diem sempre, és que no tenen 4! Clar. Pues el 4 era Harrison Barnes, no els hi funcionava i de sobte van dir, pues, fiquem un tirador més, que és el que va perfecte amb Wembanyama, un tio que no pateix defensant i que, perquè el busquen tota l'estona, mira, ja aguanta, i que a més és de Nova York, amb la qual està encantat de les finals. Sí. Però, clar, ahir sense que ningú ho esperi, perquè és això, és un tio que no estava anant en aquests registres, però ja hem vist a Basel arribar en aquest registre. El sisè es va entonar una mica més, ja portaven una sèrie complicada, però el sisè i el setè està... El que em vinc a referir és que hem vist com els secundaris de San Antonio es anaven entonant i fer-ho fora de casa és complicadíssim, i ahir se'n va a 20 punts, no? Fot no sé quants triples seguits. 6 de 10, un 60% en triples, sí. Hi han 7 jugadors amb 10 punts o més, que això és Aito García Reneses aplaudint de peu a davant del sofà, no? Ja ho tenim. Sí, molt guai. I el dels Alfreds, no? Els jugadors aquests que decideixen partits des del fons de la banqueta, bueno, al fons de la banqueta, sinó sent el 7-8 jugador. No tenint l'ús que tenen els 4 principals. És a dir, tu saps que si tot va com va, tu tindràs, si estàs molt entonat, tindràs al voltant de 10 tiros en 48 minuts. I això vol dir que has d'estar ficant per sobre un 40% dels teus tiros. És que al final, Marc, moltes X i O's, bueno, hi haurà qui et dirà que el nivell, o sigui, el teu disseny tàctic facilitarà que generis uns bons tiros perquè augmentin la teva efectivitat, però és que ahir Spurs en el 7è partit a fora de casa et foten un 17 de 40 en triples. La segona part em sembla que comencen, no sé si és la segona part o el tercer quart, que foten 6 de 13 i Oklahoma ha ficat 2 triples. Clar, és que llavors què vols? És que és el que deies tu abans, Oklahoma no només aguanta el partit sense amb Shea portant a Jalen Williams i 4 col·legues, ha jugat molts minuts que en Rich Williams, que no estava desaparegut, clar. Sinó amb un desavantatge envers el triple increïble. Sí. És a dir, no fiquen ni cap triple. I sense poder jugar en transició ni explotar les pèrdues de pilota, perquè Sant Antonio, gràcies dels que menys perd. Al de Aaron Fox, no? Ha tingut més la pilota, més ús i tal. Ahir el Castle també agafa més d'ús, perd més pilotes, però bueno, ho compensa perquè està bastant encertat en atac, no? De Aaron Fox té aquesta funció tan que no apareix, que és molt difícil que aparegui estadísticament, perquè no li demanes que foti 25 punts com li demanaves a San Antonio, li demanes que estigui al voltant del 16 a 20, 15 a 20, però que sobretot no faci un partit de que a lo millor tira 20 tiros i fot 3,
que això li demanes una base estadística més de flor, diguem-li, però sobretot li demanes ser el tio que quan les coses es compliquin digui, ei. Pugui assegurar-se de treure un atac estàtic Ja estic jo. en condicions. Ahir exploten molt, si et vas fixar, els tiros del Champani, que això és game plan claríssim, moltes vegades venen invertits des d'un costat per obligar que la defensa vagi basculant cap a l'altre costat, ja no arriben, no? El Cason Wallace es fot un far de perseguir el córner del Champani, no? I això és game plan, i això ho executa perfectament el De'Aaron Fox, i també hi ha un moment que en situacions que Oklahoma està fotent el segon arreon, que són el Keldon Johnson i el De'Aaron Fox, els que realment tiren endavant. Són els veteranos d'aquest equip, Sí. Sembla mentida, però, hòstia, tota la cantarella aquesta és la de no estaven preparats, no funcionarà. Ho hem dit tots, no només ha sigut els d'esto. Ningú s'imaginava que això fos possible. Sí. Però és que és aquest mix de veterania... No és veterania, diguem-li, de Golden State o els Lakers, no tenim geriàtric. Cavaliers, no? El LeBron James també li agrada molt, els veterans. Sí. És un tipus de veterania de gent que, hòstia, el Keldon Johnson i el De'Aaron Fox no estan ni a la trentena. Sí, això és una altra cosa amb la qual la NBA està canviant a passos agegantats, no? Que és el de l'experiència, la cantarella aquesta de l'experiència, de valorar jugadors experimentats i tal. San Antonio i l'any passat Oklahoma i Indiana van ser la prova de que no cal tenir jugadors molt experimentats per competir a playoff, no? Sí. Ens posaven aquest gràfic tota l'estona de que Oklahoma tenia 13 jugadors que havien jugat un Game 7 i San Antonio només tenia un. Sí. I és com, vale. Però és aquesta idea general, és a dir, és que San Antonio està molt ben entrenat, també, tio. I em fa patir, Penso que Orlando ha sigut molt ràpid enduint-se el Sweeney, no sé com serà la seva idea ofensiva i a veure què passa, però, hòstia, ahir li tiren una defensa nova a Shai Gilgeous-Alexander que triguen 2 quarts en saber atacar, tio. I és la versatilitat del que els hem vist fer en 7 partits. És veritat que han sigut 7 partits i llavors és el que veritablement mola a la NBA, veure els bons entrenadors fent ajustaments d'un partit a l'altre. Però és que no hi ha tantes defenses, no? És que jo pensava... Ja veia, quan estava veient al principi del partit, dic, hòstia, l'estan portant cap al cantó, li treien al mig, li van treure ja els 2 primers partits al mig, que és el joc preferit per... Sí. El segon joc preferit és el baseline que li diuen, no? I al costat de la línia de fons, el seu tiret aquest rotllo Kobe Bryant de merda. Ahir li treuen també, ja, tio. Sí. Apareixia Wembanyama per allà darrere, hi havia un tio defensant a la línia de tir lliure, no pots anar al mig, vés-te'n cap allà que apareix Wembanyama. És que una de les coses en les que es nota que el joc ha evolucionat i que estem al millor moment de la història del deport que va dissenyar el doctor James Naismith, les capses de préssec, tio. És que els jugadors bons, la defensa que es dissenya al voltant del jugador bo de l'equip contrari és molt efectiva. O sigui, San Antonio ha fet una feina de planificar els partits en aquest sentit espectacular, clar. Llavors això t'obliga a que depenguis del Caruso, del Jalen Williams i l'altre, perquè el Shai ja saps que el tindràs ofegat, no? Nova York també ho va fer... I adapten enmig del partit, És veritat que Shai hi ha un moment que diu, vale, no, pues entre que sóc bo i que Daignault és bo, però, tio, és a dir, el fet de... No, ara farem això, queden 2 dies. Seiem aquí, nois, i ho aprendrem. Tu t'imagines que t'hagin d'ensenyar alguna que has d'executar només en 48 minuts a un nivell excels i que ho facis bé? I t'ho han ensenyat tot això fa 2 dies? Sí. Estem flipant, tio. Sí, és el read and react, però aplicat a la defensa, no? Quan ell vingui aquí, llavors tu baixes... I gent, però aquesta capacitat... És que moltes vegades pensem... Entenc que d'una forma errònia, perquè el fet aquest de que no es queden a la universitat molt de temps, si són jugadors que sempre han tingut el seu físic per sobre de les seves, sembla, aptituds mentals o curriculars, si li vols dir, deduïm que el fet de ser persones amb un físic, com diem, per sobre lo normal, no seran gaire llestes. Tio, la capacitat d'adaptació d'aquesta penya Sí. és al·lucinant. Hi ha moments d'exigència física i mental molt forta, que tu estàs allà, que encara gràcies que pots respirar més o menys, i a sobre s'està pensant, no? Quan aquest vingui aquí cap allà... Tu imagina't això, tu imagina't ser el Champagne ahir a la reunió d'abans i et diuen, mira, el Shai Gilgeous-Alexander et buscarà tu amb el rebot, amb el bloc, tu canvies i llavors li has de negar tota l'estona al mig perquè vagi cap al cantó i tal, i tu dius, vale, com a teoria està de puta mare. Ara, estic jugant contra el millor jugador
que hi ha ara mateix al camp. I si no em surt? Li dius al mig, no sé si me'n recordaré. Clar. Miraré de recordar-me'n. Jo però m'ho apunto a la mà. m'ho apunto i et dic alguna cosa. Ja veiem demà. T'imagines que comença el partit i tota la mà suada ja? Què havia de fer mig? Parlant de jugadors experimentats, Marc, una estadística que ja l'any passat ens va cridar molt l'atenció, només un dels 20 jugadors més ben pagats estarà a les finals, que és el Karl Anthony Towns a Nova York. Home, shoutouts, bellotes, Premium XL, I l'any passat, 0. No, ni el Haliburton ni el Shea estaven entre els més ben pagats, no? Això ja podem dir que no és casualitat. Digue'm agosarat, Et dic, agosarat. Fins a... El problema està en què això és un altre triomf de Ruedines. És el que volien Ruedines. Sí, sí. Els propietaris... Això que acabes de dir, hi ha algú fent... S'ha sentit un... traient el cava. Un altre! Que ho digui un altre cop! I després això fa que, bueno, molts periodistes, pues, la flexibilitat, no? I tot el d'allò, però és que, en realitat, si tu vols competir a la NBA, si tens un dels tios que dels 20 que més cobra, vol dir que et treu molts diners i vol dir que és un tio que ja porta molts anys a la Lliga, els Devin Bookers, el Joel Embiid, el Jokic, el no sé què, i això fa que la frescura del teixit muscular, de les cames i del calf i del su puta madre, perdó, doncs no hi és. No hi és. No hi és com en els altres que acaben d'arribar, els esclaus nous, no? Els Dylan Harpers, els Castles... Han dissenyat un sistema pensat en que hi hagi un flux continu i arribarà un moment en el que ens trobarem en una situació que segur que se li dirà a un jugador que es mereix aquests calés, no t'ho podem pagar. No volem... Ves-te'n a Sacramento. Bueno, ara passarà una mica amb el Chet Holmgren, no? Que és el que teníem aquí apuntat, que ja el Chet Holmgren ara ja sembla que sigui que tingui la lepra, o no sé, o se li caiguin els dits, això, la lepra, una cosa d'aquestes, perquè passa de cobrar 13 a cobrar 40. Vaja. I clar... Els paguem tots, són com les carreteres, no? Jo què sé, a jugar contra el Wembanyama ja petit, però bueno, això li passa al 98% dels jugadors de la Lliga, O sigui, és flipant, davant del Wembanyama les veus quadrades, o sigui... Com hem aconseguit que ens preocupin els calés com a seguidors d'un equip de bàsquet, futbol, petanca, el que tu vulguis. Però si no són nostres, i en aquest cas, és a dir, si penses, si volguessis fer la gran mentida del Barça cooperativista aquesta, de que no, és que és de tothom, el que sigui, dius, bueno, vinga, ja comprem-ho. Però un puto equip de la NBA, que és d'un senyor que a més segurament és sionista i que li sobren els calés, s'aixeca pel matí i estornua i surten pèmpins, clar. Què collons ens ha de preocupar? Té la piscina del tio Gilito que estirà allà amb les monedes. Que si cobra 40, doncs que cobri 40. Això vol dir que tots el temps que ha estat cobrant 13 estava cobrant menys del que devia. Estava infrapagat. Clar, és la paraula que ens vam inventar nosaltres, que no la diu ningú. Ningú. El Stephen Curry va parlar fa poc d'això de... Hòstia, perquè li deien... Clar, és que l'any que ve tens 39 anys i estàs cobrant 60, no sé què. Diu, ja, però quan tenia 19 cobrava 7 quilos, clar. Com ho fem, això? Clar. Clar, els hi diu el que va cobrar, el que cobrava l'any que va guanyar el primer anell, que cobrava 11 milions, perquè havia tingut les lesions, 11 o 13 o alguna cosa així. I clar, els altres han de fer com... Però com s'atreveix un periodista a parlar de calés amb Stephen Curry? Tio? Bueno, doncs perquè el relat aquest està superconsolidat, està totalment mediatitzat pels interessos dels ricachons, dels dueños. Que sí, que òbviament, que el partit que fa Chet Holmgren és per plantejar-te coses. Sí, ja han dit el Marc Daigneault a la roda de premsa, ja ha dit que aquest estiu treballaran perquè el Chet Holmgren agafi més tiros de 3, sobretot. Perquè és que la idea és aquesta. No és mal tirador, el que passa que, bueno, tirar sense agafar-te un minut per llançar un triple, doncs estaria molt bé, també, no? El Chet Holmgren, la mecànica aquesta Ricky Rubiesca d'armar i treure'l d'allò, que clar... Sobre el paper, la idea de... que això és una cosa que sorprèn molt a Oklahoma. Chet Holmgren ahir i en tota la sèrie no juga ni un sol minut de 5. És a dir, el que està fent San Antonio de jugar 4 tiradors, defensors i penya que va com boja a les pilotes i això, més un tio gran que dona casualitat que més tira bé de 3 relativament, que el pots tenir obrint el camp, el que fa Nova York, també. No ho fan mai, tio. Dius, un moment, però per què estan jugant? Per què ha de jugar sempre Hartenstein amb ell o per què ha de jugar sempre Jalen Williams amb ell, tio? Bueno, si te'n recordes, ells ja miren de competir abans del fitxatge de Hartenstein. A l'any anterior ells venen de fer una molt bona regular season, el primer any del Holmgren, i
ho estaven dient que hi havia molta gent que deia allò del rebot, que els hi faltava rebot, joc interior, tal, no sé què, i al final, efectivament, el playoff és quan ells constaten que el Chet Holmgren té un recorregut X i que necessita més múscul al voltant, no? I l'entrada del Hartenstein i el Caruso, Marc, és bàsica per a aquest equip, Total, realment. no? Clar. Clar, aquest tio de 5, suposo que llavors està molt més forçat a anar sortint a la línia, no? A defensar. Llavors, igual no té el físic per fer-ho, clar. És que és una exigència molt gran, no? Sobre el paper, aquesta idea de tenir a Hartenstein defensant el 5 exterior perquè ell es quedi a prop de Cistella a fer de bolla, és meravellós. Clar, però quan veus que... Vale que Wembanyama li treu uns quants centímetres, també, vale? Però... Et funciona contra tots els equips, menys els Spurs. Però el segon equip de tota... És a dir, el segon jugador de tota la NBA més proper a Wembanyama és Chet. Sí. Vale, doncs sigui un Wembanyama d'AliExpress, que es deia abans. Sí. Però jo què sé... Ara també entra la renovació del Jalen Williams. Hartenstein té també com els adults. opció de jugador, d'equip, no recordo. de l'equip, sí, són 28, per això ho agafaran segurament. Hòstia, és que són molts calés. L'Udor també, Oklahoma s'ajunta, Marc, amb una fulla salarial de, no és una rata, 261 quilos. És històric, això ho diu el directament? Bobby Marks. Aquest any, perquè et facis una idea, l'equip que més gastava en salaris era Cleveland, amb només, faig gesto de cometes, de 212, O sigui, això vol dir 39 quilos més. Clar, això vol dir que aquest estiu han de fer una escabetxina de l'hòstia, és que no... Vaja, és impensable que estigui, perquè això vol dir unes restriccions, anar a prons i davantals a l'hòstia, però... Fins a que comenci oficialment el curs, la temporada, s'acaba quan és? Finals de juny, després del draft, crec que comença oficialment la temporada vinent. És a dir, que diguem, per posar-nos amb un marc mental que sigui el de veritat, tot i que no ho serà, a partir de juliol, diguem-li, Oklahoma és un equip de second apron ja. Això vol dir que molts dels traspassos, fins i tot, que s'estan ja dient, que si Giannis, que si... quin és l'altre que estaven dient ara? Mobley. Evan Mobley, no sé quantos. Depèn com no es podran fer, perquè totes les limitacions del segon davantal de sobte apareixen. Interessant. Clar, és molt fotut, perquè ara hi ha dues filosofies que estaran... Òbviament, a tota la gent que li interessa moure el ninot i fer clics i tot això, ja tenen la narrativa feta, que és Chet Holmgren de fora, i a més Giannis està allà al mercat, amb la qual cosa, increïble. Però sí, avui ja el Tom Haberstroh i el Kevin O'Connor ja estaven dient el Chet Holmgren a canvi del pic del Cameron Boozer, directament. O sigui, és que ja encara no s'ha refredat el cadàver. No l'han pintat les línies, no l'han pintat, Manel. Han pintat les línies i ja l'estem col·locant. Ja estem allà. Chet Holmgren, Marc, quan obre el mòbil i veu això, o sigui, què és com el que afecta pensa? als jugadors, això? És... Bueno, igual no, igual diu, és ja he renovat amb Oklahoma i ara si m'envien a, jo què sé, als Wizards, jo me'n vaig amb el meu contratazo, que els dueños et diran això, o sigui, et diran, bueno, sí, però els jugadors es firmen els contractes, o sigui que... Però és que si no el firma fora... Clar, és a dir, és que en el fons és molt sorprenent, perquè aquestes dues grans vies de teoria serien continuem tot igual, convertim-nos en aquest equip que tu acabes de dir de 260 milions, segurament amb retocs tangencials que jo crec que, no sé com ho veus, però el primer d'ells és molt fotut perquè és el millor amic en la plantilla de Shai Gilgeous-Alexander, però és l'Udort. Sí. L'Udort ha demostrat molt d'habilitat aquesta temporada. Que segurament no pots jugar segons quines coses amb ell. Restem 20, no? Em penso que són, l'Udort. Et quedaràs, 2,40. Clar. Què són quales les de renovar? Per l'Udort tens marcat, Fots l'Udort i una primera, Marc, i treus algú potent, El problema és aquest, però el problema és que si tots els números que surten, tots els noms que surten, a part d'això de Giannis, que sembla una buixeria. Sí. Evan Mobley ha sortit nou avui. Si estigués al mercat, deia Sam Amick, no sé quants. El nom que més es repeteix és el de Trey Murphy. Maco. Trey Murphy et dona una constància segurament en el 5 inicial que no tenies ara mateix, però potser es contradeix una mica amb Jalen Williams, però amb J-Dub, parlo.
Però un moment, el Joe Dumars et penja el telèfon, eh? Si tu vas amb el Ludort i una primera pel Trey Murphy... Els números ha de ser alguna més? No, però no és una primera. Pensa que els Warriors l'any passat li demanaven 3 rondes. Doncs llavors, clar. És a dir, que tu el mínim serà el que va sortir per Desmond Bain, o 3 rondes i un parell de swaps i contractes o alguna cosa així. Vale. Com a mínim, 4. I has de córrer perquè segurament és un dels jugadors que més desitjats del mercat que hi ha ara mateix, i si Joe Dumars aconsegueix rondes d'aquest any per mitigar una mica el desastre, lo de Derrick Queen, lo d'Atlanta i tot això, de sobte camufla en tota la situació. Sí. A mi Ludort fora, vinga. Quin més? Clar, és el problema, que Chet Holmgren no el movem, no? has de decidir. Ara mateix tens Chet, J-Dub, Hartenstein amb opció d'equip, Cason Wallace, que li has de fotre pasta. Cason Wallace no el mouràs. Clar, és que d'aquests 4, que no sigui l'Udort, jo no mouria ningú. Llavors tens un problema. O no. Sí, o sacrifiques algun contracte d'aquest, del Kenrich Williams i tal, però clar, amb això no fa res. Són peanuts. Són 6-7 quilos. I per l'altra banda... No agafes la team option del Hartenstein i li fas 3 anys per 15. Això vol dir... Vol dir que no tindrà Hartenstein el mateix que li estan dient. Perquè l'any que ve hi ha molts equips amb espai salarial, eh? Sí. Un d'ells els Lakers. Home, Hartenstein, els Lakers, clar. Vamos, et posen els 30 quilos, clar. De fet, és una de les coses que et volia preguntar. Una de les coses que he trobat a faltar i que crec que Oklahoma hauria de millorar no és un equip que jugui molt per sobre l'aro. No és un equip... Chet és l'únic. Però no és un tio hiperatlètic. Tu veus Stephon Castle com va als mates i dius, vale, això és un tio que li pots tirar la pilota cap a dalt i ell la baixa. Clar. Allà només tenen això, Chet. Sí, bueno, Hartenstein també juga bastant bé. Hòstia, sí. però no és un tio de liups d'aquells... No, però bueno, és un rim runner d'aquests que sí que et pot finalitzar un 2 contra 2 fotent-la cap a baix, no? Però sí, entenc el que dius. No sé, per mi Cason Wallace és un jugador indispensable, òbviament sóc jo, i no sé si poden replicar el que té Hartenstein amb una altra persona que valgui la meitat. Veritablement no ho sé. Si busques un anti-Wembanyama, el Mobley, hòstia, jo el foto, el Chet Holmgren, segurament. Sí, és que clar, és un dels millors defensors, si no el millor defensor interior de la Lliga ara mateix, excepte Wembanyama. Mira, i amb això ens servirà per transicionar. Només hi ha un jugador de tots els jugadors de la NBA que han defensat a Víctor Wembanyama un mínim de 100 possessions en tota la carrera de Víctor Wembanyama. Sí. Només hi ha un que li hagi baixat... Quan era? No me'n recordo. Que l'hagi deixat per sota dels seus números d'una forma habitual, tots els partits. Juga als New York Knicks. Hombre. I no crec que estigui al mercat, Manel. I no l'associem als jugadors interiors, i en realitat és un tio que defensa molt bé per dintre. Sí, és OG Anunoby. OG Anunoby és el jugador que millor defensa tota la NBA, Víctor Wembanyama. Sí. Bueno, ha jugat 3 partits aquest any, però... Però tots els números quan estava amb els altres anys, eh? Els números no només són aquests anys. Ara després mirem els números d'aquest any, que són també de... Hòstia, què? Sí. Però els altres anys, tio, tots els tios que li han defensat un mínim de 100 possessions és OG el que més, tio. Anunoby cobra molts diners, eh? Ben pagats, no? Si Oklahoma el vol, no sé si solucionaria molt el tema de les nòmines, eh? Perquè... Clar, però ara és que... Anunoby està entre els 35 que més cobren de la NBA. Hi ha una situació, però, Manel, que és veritat que tu ho explicaves abans i la gent es feia la idea, això, de la dinastia. Quan, si no volies parlar tant de dinastia, jo crec que era d'una forma més o menys coherent pensar que Oklahoma en els propers 5 anys guanyaria entre 2 o 3 anells. Ara no. Jo ara no ho penso, eh? No, que va. I si penso que San Antonio... Si penso la mateixa idea amb San Antonio és perquè ara mateix tenen Dylan Harper, Stephon Castle i qui és l'altre que em falta? Carter Bryant i Wembanyama, clar, en contractes de rookie. Estan perdent diners. Diners. Wembanyama, l'any que ve, aquest any li poden fer una extensió. Al final d'aquest any li poden fer l'extensió ja propera del primer contracte per rookie. Directament li haurien de fer un contracte de 100 quilos. Si la NBA fos... Com hauria de ser, exacte. No estaria cobrant 70... No, clar, el primer contracte no cobrarà 70, cobrarà 40 i alguna cosa. És que directament seria, no, Víctor, mira, que és que tu cobres 100 milions. I es lesiona el dia següent. T'assegures de que te'l quedes, sí. Però clar, tens 3 anys on Castle, Bryant, Wembanyama ja és d'aquí 2 anys,
i Harper estaran cobrant un altre cop fruits secs dels que se'ls donen als elefants amb càscara. És la gràcia d'haver tingut sort amb els pics de loteria aquests i ara s'ho carreguen. I haver-los capitalitzat bé. I ara s'ho carreguen. Com vols dir que s'ho carreguen? Bueno, amb les normes aquestes. Sí, totalment. Passem a les finals? Vinga, a les finals. Ens queden com a màxim 7 partits de... És molt dur veure això, professional. Ja s'acaba això. Tio, està ja temporada zanjada, pràcticament. I no són les finals que van demanar els déus del basquetbol, que era escut contra espasa, no? Que seria Oklahoma-Nova York. Oklahoma-Nova York, però, hòstia... Estem d'acord, sí. Són finals increïbles. Són les millors finals que podíem tenir. Jo et deia, és una de les... Potser és perquè és el Valles aquest de lo recent, però de les millors finals dels últims anys, jo crec. Només a nivell de termes mercadotècnics de la NBA, l'únic que podria ser és que els Lakers estiguessin, d'alguna manera. Nova York, Los Angeles serien les finals a nivell mercat, Clar. ideals per la NBA, però el fet que estigui no només la cara, jo crec que ja ho podem dir, i és un discurs de merda, però jo crec que es pot dir la cara de la NBA del futur, a Víctor Wembanyama, sinó que a més aquesta cara de la NBA del futur sigui un jugador no només internacional, sinó que funciona a totes les parts de la internacionalitat i a Estats Units també, perquè Giannis de vegades semblava que no agradava, Luka no agrada. Aquest tio agrada. Wembanyama és un tio que té un discurs articuladíssim, Marc. Crida molt l'atenció com contrasta amb la resta de figures, no només de jugadors europeus, sinó europeus i americans. Sí. Hi ha molt pocs... És que te n'hauries d'anar... Potser el Karim Abdul-Jabbar, no? D'un discurs tan articulat i tan intel·lectualitzat. No sé, sembla un jugador fet al laboratori en quant a les seves aparicions a premsa i tal. És un tio que no para de donar contingut, de generar contingut, que era el de Shaolins, que era el de l'altre, que si el vestuari, que si l'ajedrez... Plorar, la masculinitat, no? Ara el de Popovich, tal... És un tio, no sé... I gairebé tot el discurs, com dir-ho, positiu? Sí, no sé si dir-li positiu, però que no dona a una toxificació dels mitjans o a portar-lo cap a puestos que generin això, discurs tòxic. És tot en positiu. I és un tio que transmet molta passió pel joc, no? També no et dona la impressió de ser com el Jordan donava a vegades, que és un empresari i tal, o el LeBron James, no? O sigui, són Republicans by Sneakers, com a actors i tal. El Wembanyama se'l veu un tio com molt autèntic. Això ens fotrem un tip de riure quan escoltem d'aquí 3 anys, que ja s'haurà acabat la lluna de mel, però ara toca disfrutar, sí. Els dos equips, Manels, per lo que dèiem abans de ser les millors finals, arriben al millor moment de la temporada, els dos en pic, absolut. El que deies tu la setmana passada, Mike Brown, que els havia demanat, ho aconsegueixen. San Antonio sí que és veritat que arribaran molt més cansats perquè aquesta sèrie ha sigut... Però el que hem vist, precisament, d'execució en aquesta sèrie és d'un equip veterà i amb una força que no és gaire normal. Diferencials de punts als playoffs, Nova York ja hem explicat, més 22 en 14 partits, San Antonio és el segon ara mateix de NBA, més 10,5, la meitat, en 18 partits, en 4 partits més. Més 22, Nova York no perd des de Sant Jordi, Marc. Diguem-ho. Des del 23 d'abril. Ja avui sentia el Van Gundy, deia que per ell els Knicks són els favorits número 1 a guanyar el títol. Ara mateix, el Bill Simmons ahir explicava, o aquest matí em sembla que era, no sé quan l'han pujat, explicava els números de les cases d'apostes i tots favoreixen a San Antonio una mica més del que tothom esperava. És a dir... No sé, els mercats d'apostes, perdó per parlar d'aquesta merda i això, però sí que donen certa idea de la percepció general del poble americà envers a quin és el favorit. I ara mateix donen com a favorit San Antonio. Suposo que també s'ha de tenir en compte, perquè quan es fan aquestes coses, i més a les finals, s'acostuma a aquesta cosa té molt de pes, que és que juguen a casa al 7è partit, amb la qual és l'equip local. Això sempre... El rècord a casa de San Antonio és molt important. El rècord de Knicks contra equips de sobre 50 a regular season no era el millor. Fora de casa ja no t'explico. Però el que hem vist als playoffs és una altra moguda. Sí. I llavors ha sorprès una mica veure aquests números de les cases d'apostes. I perdó, ja acabem amb aquesta merda, Però ha sorprès veure que eren tan favorits, San Antonio. Sí. Clar, el de Nova York, el dubte aquest, no? Si s'han passejat a 2 rondes i mitja ha sigut pel context o perquè ells realment són una pisonadora, no? Però han jugat molt bé a bàsquet, des del meu. Són els dos equips que estèticament són més satisfactoris,
que tenen moviment continu, contraatacs, triples, varietat, un tio que executa a la perfecció l'1 contra 1 com Bronson, un tio que és impossible de parar d'una altra manera com Víctor Wembanyama, socialisme, el que dèiem abans, tothom acabant amb més de 10 punts d'una forma generalitzada, moviment continu de pilota, els dos equips, defensa, no? Els dos equips que més punts generen per assistència, Nova York i San Antonio. Jo amb això ja crec que puc tancar l'ordinador i dir que la feina està feta. Està. Si arribem a això... Tu em deies les finals de l'any passat, no? Que van ser Oklahoma-Indiana. Allà tothom estava molt... Allà estava molt més clar el bipartidisme, no? Hi havia el basquetbol qui volien, no? Que era Indiana, però aquí realment els dos equips juguen superbé. Es mereix clarament una sèrie... Ens mereixem una sèrie llarga i ens mereixem una sèrie sense aquestes coses que han fet que el discurs s'enrarís una mica al voltant de la NBA. És a dir, hi hauran... No sé, sempre sortirà algú queixant-se d'alguna cosa, Però són dos equips que, com diem, tenen una filosofia molt més propera a lo que un s'imagina que hauria de ser el bàsquet. Llavors, volem això. Si són 7, si són 4, però que no hi hagi el merder que hem tingut, saps? Nova York, Marc, en els partits de regular season que han tingut, tenia un net rating, un offensive rating de 123 punts, li va fotre a San Antonio. El diferencial de punts a favor... A Nova York li va guanyar 2 partits a San Antonio jugant 3. Són els únics equips que han jugat 100 de conferències diferents 3 partits, pel fet que van jugar a la final de la Copa de l'Amor. Sí. I el diferencial de punts a favor és de més 32 en els 3 partits. Sí. És a dir, va guanyar aquests 3 partits Nova York de 32 punts, perquè un dels partits els guanya de gairebé 40. Després del mes de desembre, San Antonio només perd 2 partits de regular season, un és el de Denver i l'altre és el de Nova York. Sí. És l'equip que preferies o tu preferies, com a representant dels Knicks, preferies Oklahoma pel tot el fet de les baixes o així, o preferies a l'equip menys experimentat? Jo crec que Nova York tenia opcions amb qualsevol dels dos equips que passés, perquè la batalla ha sigut molt gorda per qualsevol dels dos equips que sortís cap a un altre equip que al contrari, o sigui, ve molt descansat, no? I això en la NBA actual, en la que la physicality té tanta presència i així, jo crec que serà un factor no decisiu, però que passarà moltíssim. I en aquest sentit, no sé, quin li aniria millor a Nova York? Potser San Antonio, si em dius. Sí. El que passa, clar, Oklahoma venia amb 2 lesionats, recuperaven a la Jay Mitchell, però el Jalen Williams no estava... Recuperàvem a la Jay Mitchell, encara no ens han dit res, és el que suposàvem, perquè ens van dir això 7-10 dies. Però jo què sé, tio. Sí, el partit de cop, el Mitchell Robinson va tenir molta importància. Hòstia, semblava que totes les pilotes li anessin a ell, tio. Sí, però després, quan mires una mica més el resum dels partits i tal, és veritat que l'Euge Anunoby també fot una molt bona feina, no? En defensa i tal, combinen aquestes 2 maneres de defensar-lo. Mitchell Robinson ja sabeu que ve amb el tema aquest episodi que no se sap ben bé què va passar, que s'ha trencat el dit meñique. Després han dit que era com del metacarpio i tal, que és com encara més... El que s'explica és la lesió, li diuen boxing injury, a lo que en teoria s'ha fet, que s'acostuma a fer estadísticament quan li fots una hòstia a algú que no li hauries de ficar. O jo què sé, o el cop de puny contra la paret, no? Això, és això, vale. Per això se li diu. Sí. No parlo tant de fotre-li una hòstia a algú, sinó que li diuen la lesió de boxejador perquè acostuma a ser una lesió que es fan entrenant els boxejadors perquè li donen un cop a algú que no li haurien de donar amb tota la força i és el primer que pateix, el dit petit de la mà dreta. Al principi es pensava que era una acció contra els Cavaliers i tal, que es veu el meñique així amb una forma de 4, però es veu que no va ser en allà, sinó que va ser fora de l'entrenament i tal, i el Mike Brown va dir que no entraria en descriure com s'ho va fer. Not related basketball activities. Sí. Llavors jo m'imaginava que es traient un moc duríssim o pillant M de fa 2 dies a la bosseta que està dur així i catacroc, saps? Perquè si no se m'acudeix un algo, tio. Totalment. Com t'ha afectat això a l'hora d'imaginar, sobretot la defensa dels Knicks? És determinant, no, però és una baixa important. Sí, el que passa que... Per controlar el rebot, sobretot, no? Sí, el que passa que jo penso que els Spurs explotarien lo del Haka Robinson, Però ho va contrastar molt bé, el Brown. Sí, contra Cleveland allà tenies més marge, per controlar-ho contra San Antonio. A mi em fot molta por, el Mitchell Robinson, el tema dels tirs lliures,
és una llosa molt gran al rendiment d'aquest jugador, perquè en els moments decisius, quan t'has de jugar a l'anell, allà necessites que tothom aporti al màxim, no? I en aquest sentit és un eslabó dèbil, perquè, clar, o sigui, l'has de posar en funció de si estàs en bonus o no i en el moment del partit, no? Cornet a pista... Els 2 últims minuts del quart, llavors sí que el pots posar, però si rep a prop de la cistella, de seguida et foten l'hachazo per forçar els 2 tiros. O sigui que, sí, el defensen bé, el Towns també sempre s'ha dit, no? Que els matchups de l'equip contrari sempre és la qüestió és a veure qui defensa el Towns. En principi, un tio com el Wembanyama no t'exigirà tant sortir a la línia, no? Que és quan el Towns pateix més. O sigui que, jo què sé, també el pot defensar més o menys bé, el Towns. En principi, per mi és un dels factors que més ganes tinc de veure d'aquestes finals, més que res perquè Nova York porta un any defensiu que no ens imaginàvem, amb Brunson fent una activitat negant-se a sortir perjudicat en els bloquejos increïble, i perquè per lo que hem vist en aquesta sèrie, tant Mitch Johnson com Sweeney, més si això... Mitch Johnson i Sweeney a d'idees i Víctor Wembanyama executant, ara mateix sembla difícil de solventar. Sí. Vaig estar mirant qui controlava qui en els partits que havien fet a temporada regular. El defensor principal de Wembanyama a temporada regular va ser Karl Anthony Towns. Desgraciadament, Víctor Wembanyama a les possessions que ell va defensar Karl Anthony Towns va fer 33 punts tirant un 61% de true shooting entre tirs lliures i tirs de camp, és a dir, no és uns números que tu desitgis. Bueno, el tema aquí per 100 possessions, òbviament. Aquí el tema és lo de la balança que ens va explicar el Jordi Fernández, no? que el Towns això ho va compensar amb un bàsquet en atac que aquí està el tema, no? O sigui, que el que perds defensant-lo ho puguis tenir un jugador que en atac et dona. El Mitchell Robinson et pot donar en defensa, però si en atac realment no et dona tant, doncs... El tema està en que, el que explicàvem abans, OG Anunoby en 45 possessions només, és veritat, aquesta temporada no, sorprenentment Mike Brown no l'ha posat tant a sobre, 17 punts amb un true shooting de un 45% només. De tots, el que deia abans, de tots els jugadors, OG que l'han defensat 100 possessions, OG és el millor, i la meva pregunta és, tu creus que o tu sortiries de saque ja directament marcant el terreny amb OG, o permets que Karl Anthony Towns l'agafi? No, Towns. Sí, ells sortiran amb el... Towns agafant-lo per fora i defensant-lo. Sortiran amb el 5 clàssic i si veuen que el Josh Hart té problemes per enxufar, aniran amb lo del... Sí, però no et parlo tant de variacions, et parlo de qui defensarà Wembanyama. Sí, Towns. Jo crec que ells aniran a que pesi més el teu atac que la teva defensa. Però no et parlo de treure'l del 5 inicial, et dic que l'agafi OG Anunoby directament. No, jo crec que no. Perquè ells necessiten l'OG Anunoby i el Bridges per agafar els aleros, no? Que tenen, no? Sí, però bueno, és la qüestió és aquesta, que és el que estava intentant fer en Oklahoma, que en teoria amagues a Karl Anthony Towns amb Champagne. I llavors t'exploten per allà, està clar. És a dir, el que no perds un joc, perds un altre, Això ara són les finals, això està clar. Sí, el que passa que... Bueno, sí, clar, tu dius tot el rato en defensa, clar. Sí, no dic treure a Karl Anthony Towns, dic d'especialitzar-nos sabent que OG és el que més ha aconseguit fer la disrupció de l'atac, del que implica amb atac Víctor Wembanyama, i també és veure qui agafa Castle, que no sé si serà... Bridges entenc que estarà amb De'Aaron Fox, llavors entenc que serà Josh Hart el que estarà... Sí, o al revés. Una mica més físic. Per treure la connexió, però no sé si... Hi ha una cosa que a mi em preocupa que estigui Karl Anthony Towns amb Wembanyama tota l'estona, que és que tu necessites molt, com tu acabes de dir, a Karl Anthony Towns en atac, i no pots jugar-te partits on Karl Anthony Towns estigui al segon quart amb 4 faltes. Ja. I en canvi amb OG això no et passarà. A les dues sèries que acabem de passar hi ha jugadors interiors molt bons i tal, i ell va controlar bastant bé. Sí, total. Aquest tio, clar, és diferent. Wembanyama és un tio que arriba molt cansat a la sèrie. Molt cansat. Llavors, l'ofensiva de Nova York jo crec que l'obligarà a mirar de sortir a la línia al màxim que pugui. Això farà que la manera com ataqui Wembanyama també li costarà una miqueta explotar també les debilitats del Towns en defensa. Nova York entenem que jugarà amb el seu 5 obert, i llavors és molt curiós perquè la idea suposo que serà que Wembanyama estarà amb Josh Hart perquè pugui donar voltes per allà, però és que Josh Hart no estarà donant voltes per allà, estarà fora, i si no enxufa, que pot ser que no enxufi, tot i que al final va enxufar,
estarà bloquejant el defensor de Volardo o estarà defensant el bloquejador de... Estarà bloquejant el defensor de Karl Anthony Towns i aquests dos tindran 6 lliure. Sí, mirant de sortir en transició, no? El Josh Hart no és l'Ausar Thompson, no? És un tio que en estàtic és una miqueta més llest i que és un tio que pot enxufar els triples, no? Com tu deies. Però Nova York no et permet, com sí que feia Oklahoma, tenir Wembanyama fent la zona aquesta d'una persona tota l'estona. Ha de defensar per fora. Aquest és el problema del matchup de San Antonio, entenc jo, O sigui que ja en condicions normals és un creuament complicat per San Antonio i ara encara més, perquè és que ells venen de rebentar-se contra Oklahoma i Nova York és al revés. O sigui, ve de tenir 2 sèries descansadíssimes. El millor defensor de Volardo per San Antonio va ser Stephen Castle, ja ens podíem imaginar, només 38 possessions, un altre cop molt poquetes, 10 punts de Volardo amb un true shooting bastant de merda, de 25%, tio. Sí que és veritat que aquesta idea del final de partit de Cleveland mira, porteu-me aquest vaig a desnucar-lo, serà més difícil que passi. Bueno, a Oklahoma hi ha un moment que sí que exploten una mica el d'Aaron Fox i el Champagny, però clar, això ho podràs fer no tan a plaer com ho feies. I que a més, en principi, Wembanyama estarà per allà donant voltes. Jo haig d'imaginar, Manel, tio, que tancaran el joc interior. Òbviament, no costa ningú ha de ser un gran adiví per saber que Sant Antoni és l'equip dels playoffs que millor defensa el d'Aro, és a dir, és l'equip que els rivals tenen pitjor percentatge, i això en principi no crec que canvi. Què donaran a canvi? Pues el problema, que et donaran molts triples, i Nova York és un equip, és dels equips, ho tenim per aquí, és el tercer millor percentatge d'encert en corner free dels playoffs i el millor de 3 en general. És que si tu decideixes tancar-te veritablement, fer la defensa sonal aquesta de Wembanyama a prop, Nova York et destrossarà. Sí, el que passa que el triple ja sabem que és molt volàtil. Una cosa és l'estadística aquesta de no, jo en condicions normals em moquen un 38% i això m'hauria de donar i tal. Ja, però després tu tens partits que ho has de fer 4 dels 7 partits, això. O sigui Sí. Sí, també hi ha el rotllo aquest de que Nova York ha atacat molt bé el mid-range, no? El Bridges, els 3 partits contra Spurs, ha jugat molt bé i és una arma que ells poden explotar perfectament. També el joc en transició, a forçar pèrdues de pilota de San Antonio, que vindran una miqueta més cansats de la sèrie interior. Per aquí també... És que Nova York té moltes alternatives. Tiren millor els tirs lliures que San Antonio, no? Tenen jugadors que poden anar a la línia bastant sovint, també. M'ha sorprès veure que Nova York és la millor defensa en transició dels playoffs. També entenc que, òbviament, tots són dades que s'han de contextualitzar a saco amb els rivals. Tot i que, deixa'm que digui, la contextualització és real, però quan tu veus un equip que va amb el rabo per fora d'una forma tan continuada, hòstia, has d'equilibrar aquesta contextualització una mica, perquè què perdrem? No guanyaràs de 22, només que guanyis de 16 ja guanyes. Aquest és el tema, o sigui, Nova York no farà la demostració ofensiva que ha estat fent a l'est jugant contra San Antonio, però encara que baixin una miqueta el seu ritme ofensiu i es mantenen més o menys en una certa solidesa defensiva, això els hi donaria per competir la sèrie, O sigui que sí, jo en principi soc optimista. La millor defensa en estàtic és San Antonio, el millor atac en estàtic és Nova York, amb la qual tenim un altre cop es passa contra escut. Són dels 2 millors equips en transició i defensant la transició. San Antonio una mica pitjor que Nova York, ja et dic, Nova York és la millor defensa en transició dels playoffs, amb la qual treus gran part del pes ofensiu de San Antonio aquí. I jo em pregunto si tu creus que San Antonio, tenint en compte que serà un dels primers enfrontaments de playoff clars així importants on amb molta distància, hi ha un rival feble, hi ha un weak link que se li diu tota la vida, no? Tradicional, que ja hem vist que no és així, com és el cas de Brunson, és a dir, que se'l pot explotar. Tu creus que pervertiran una mica la seva idea socialista? Per a buscar ISOs i tal. I qui les fa? Sí, bueno, Aaron Fox és un tio que la pot fer, sí. Perquè a mi hi ha una cosa que em fastidia molt de Nova York. Jugar bastant bé l'1 contra 1. Em fastidia una mica, no de Nova York, de San Antonio, quan el Wembanyama es fa una mica de parar la pilota i ell vol pensar-s'ho i anar a la seva jugada, de sobte perd molt de frescura. Sobretot ahir amb Oklahoma, no? Hi ha algun moment que comencen a fer els atacs aquests que li va bé a Oklahoma, que és de tots parats i molt de defensa de 1 contra 1, que aquí Oklahoma excel·leix, no? Llavors, quan ells movien més la pilota que és el que fa a Nova York, no? Que et maregen en aquest sentit. És veure
és molt curiós perquè sempre diem a veure qui imposa la seva filosofia, els dos tenen la mateixa filosofia i les defenses són força similars. També, òbviament, tornem, un equip té Wembanyama. Per tu qui és el millor jugador de pista? Home, jo crec que és Wembanyama, no? En quant a impacte en atac i en defensa, clarament. Sí. És que estava pensant, perquè és això, el fet de que San Antonio també jugui gran part dels partits amb 5 oberts, tot i que el fiquen cap a dins quan poden. No sé què implica les defenses de Nova York, És a dir, això, pues que Oji l'agafi o com saltaran els bloquejos, perquè Nova York és un equip que ha canviat tots els bloquejos directament. Quina és la reacció aquesta, el que estaves dient, del moviment de pilot, a l'invertir cap al cantó contrari, les 45 actions, aquestes que fan tant, hòstia, Nova York les controla. És que m'ha sorprès molt fent aquesta batuda així estadística, veure que Nova York sembla, estadísticament, com a perfil, sembla fins i tot millor. Però, clar, el context, tornem, és el que és. És a dir, San Antonio ha tingut unes sèries molt més exigents. Inclús entre els seus enfrontaments directes, el Wembanyama del mes de febrer no era el mateix. Aquest tio és molt millor ara. Realment té un bagatge i ha après una sèrie de coses en aquest playoff que pot posar en pràctica en les finals. Total. I el mateix es pot dir de Nova York. O sigui, també són un equip millor ara, estan en un moment anímic molt més potent que el que tenien el mes de desembre quan es van trobar amb els Spurs, no? O sigui que, no sé, seran sèries apassionants. Tinc molta curiositat per veure quants jugadors poden jugar veritablement, perquè jo entenc que de San Antonio seran els mateixos més o menys que hem vist. Si no juga Mitch Robinson, Luke Cornet ho té més complicat, però jo crec que sí que veurem menys a Carter Bryant per una qüestió de tenir ales grans. És un tio que es pot agafar una mica Brunson. Jo això ho he pensat també. Fins a quin punt els entrenadors apostaran per mantenir una capacitat atlètica que pugui ser diferencial en el global de les sèries, no? Pensant en la sèrie llarga o... Si tu jugues amb 7 jugadors i mig, igual això et pot pesar de manera decisiva al final de la sèrie, no? En canvi, si jugues al Mike Brown, ha estat mantenint bastant aquesta idea de jugar fins i tot amb 9 tios, no? Amb l'Alvarado i tal, jugant 10 minutets i... El seu tercer màxim rebotador ofensiu ara mateix és Clarkson. Exacte. I sembla mentida, però Clarkson té un paper fonamental a la segona unitat amb aquestes idees. La reconversió de Clarkson l'hauríem d'estudiar un dia perquè és un tio que ja sabíem el que era i creiem que era una persona que només faria això i que sigui el teu tercer màxim rebotejador ofensiu diu molt. A més, mola perquè carrega molt i a vegades no se l'emporta ell directament, però fot un palmeig allà, endarrereix la sortida en transició de l'altre equip. Hem vist moltes tècniques durant la sèrie d'Oklahoma que s'han pescat tant Minnesota com Oklahoma, de fet, per separar una mica Wembanyama, no? Les vortex screens i això, durant les van veure molt. I sí que és veritat que Nova York té les eines. Sembla que ens està quedant una mica, Manel, perdó que se't noti, però està quedant una mica New York-cèntric aquest... Jo ho vaig a cara, però no perquè sigui forofo dels Knicks, sinó perquè de manera més o menys racional, a veure, soc forofo. A veure, jo vull que guanyin els Knicks, però entenc que puc mirar les coses d'una manera racional, no? I si guanya San Antonio seguiré sopant tranquil·líssimament, però crec que realment Nova York, jo en els 40 anys que segueixo la NBA mai els he vist tan a prop de tenir tantes opcions. En l'any 99 quan van jugar contra San Antonio ho tenien molt difícil, pràcticament impossible, i ara realment, i l'anterior contra Houston, bueno, pues encara menys segurament. I ara, en canvi, crec que sí que tenen opcions perquè ells estan jugant molt bé, perquè San Antonio ve bastant rebentat, sí. Algú que ja he dit mitja dotzena de vegades, perdó. A veure què passa amb aquests 3 dies. És veure què et passa... Estan mirant el calendari de les sèries. Juguen dimecres, diumenge, dissabte, dilluns... diumenge, dissabte, perquè diumenge, dilluns, dimarts de descans i jugues dimecres al vespre. Després tens com 2 dies... Dijous juguen juguen dissabte el següent partit i dilluns marxen a Nova York. I llavors sí que hi ha 3 dies i després 2 dies de descans. És el primer cop que Nova York en totes les sèries comença com a visitant. Que això hem de veure com funciona, també. Jo crec que això pot anar bé per l'equip en el sentit de que el primer partit
tu pagaràs el pato de la falta de competició i tal, i si és un partit que et pots permetre perdre perquè no és dels de casa teva, inclús en aquest sentit li pot beneficiar començar la sèrie fora de casa, no? Però, clar, a la llarga és millor tenir la Nova York vol una sèrie llarga? Vull dir, ningú vol una sèrie llarga, però aquí, perdó, plantegem la pregunta d'una altra manera. Sèrie llarga beneficiaria a Nova York, jo crec. Però és que, clar, nosaltres vam dir el mateix d'Oklahoma, tio. Beneficia a Nova York pel fet de l'experiència? No, pel fet del cansanci. Sí. Vale. Sí, perquè ja el suc ja comença a costar de treure. Els joves, tio, es foten un Twix i un Monster. És veritat. Descansen, això és veritat, a San Antonio és un grup molt més jove. Molt més jove. Sí. De'Aaron Fox i Harrison Barnes són els tios més vells i Luke Cornett, que juguen aquest equip. Nova York té dos tios que ja han fet finals, no? Que són Nunobi i Michael Bridges. Un d'ells té una cosa d'aquestes que brilla. En un periplo de playoff que jo no me'n recordava, no va jugar. No va jugar. I San Antonio no té ningú que hagi jugat finals, no? Harrison Barnes, perdó. Té un anell, també. Va provar la cervesa per primer cop a la seva vida. Però és veritat que això de l'experiència, ja ho dèiem abans, fiquem-nos-ho per la neto, perquè ja no és així. Dimecres, un altre cop. Molt bé. Què farem fins dimecres? Serà apassionant, Jo m'aixecaré a veure el partit, tio, clar. Què vol dir? Per la nit? Sí, clar. M'estàs dient en sèrio? Directe, clar, per les finals. Finals? Sí, ens trobem a Discord, si voleu. Sí. Vas a casa del Víctor, també? No, home. Directe a casa d'algú a les 3 del matí, perquè serà un horari d'aquest horrorós, no? Sí. Si juguen a Sant Antonio. Vinga, a veure què passa. Bona nit. Salut.